comença el compte enrere pel Carnaval d'enguany a l'Hospitalet de l'Infant, que per fi torna a la normalitat per poder celebrar aquesta festivitat amb confeti, alegria i sense aforaments i mascaretes. El cartell d'aquest 2023 ja està complet amb tots els actes que es duran a terme els dies 17, 18 i 22 de febrer. El Carnaval de l'Hospitalet de l'Infant arrencarà el divendres 17 de febrer, a 4:45 de la tarda, amb el Músic Carnaval amb DJ Pit. Seguidament, arribada de la xaranga Estaria Band, i a continuació, cercavila pels carrers del poble. A 6:45 de la tarda, batalla de confeti amb animació, i a l'acabar, berenar i actuació amb la xaranga Estrella Band, amb col·laboració de l'AMPA de l'Escola Mestral. I per finalitzar, Music Carnaval amb DJ Pit. Tots els actes de divendres es celebraran a la plaça Catalunya de l'Hospitalet de l'Infant. La festivitat continuarà el dissabte 18 de febrer, amb la concentració de la Casa de la Vila de 4:05, on arribarà la xaranga Toki Cash. I seguidament hi haurà l'arribada de Sa Majestat el Rei Carnestoltes per encetar aquest carnaval i començar la rua pels carrers del poble amb Joanet FM com a speaker. A les 9 de la nit hi haurà el sopar de carnaval, que cal fer reserva prèvia i el justificant de l'ingrés de l'import lliurar-lo a l'oficina de turisme per poder recollir el tiquet d'entrada. A 11:15, ball Carnestoltes amb Centauro la Grupestra. I a 1:15 de la matinada lliurament de premis. Seguidament, continuació de la festa amb Centauro la Grupestra. I a l'acabar la nit, festa jove carnavalera amb DJ Òscar Sánchez. Cal destacar, l'entrada és gratuïta sense sopar. Aquesta festivitat es tancarà el dimecres 22 de febrer amb l'enterrament de la sardina. A 6:45 de la tarda, arribada de les restes de Sa Majestat Carnestoltes i Velatori, amb col·laboració del grup de teatre Quo Vadis. Seguidament, comitiva fúnebre i rua mortuòria amb la banda municipal i de música Clau de Vent pels carrers del poble. A 6:45 de la tarda, incineració de la sardina amb festa de comiat amb refrigeri a la plaça Catalunya, amb col·laboració del Ball de Diables de l'Hospitalet de l'Infant.